Bona nit i benvinguts al programa de més audiència de la televisió en els darrers mesos. Això és No m'agraden els esplais. Avui parlarem d'un tema que personalment em rellisca molt, però des de producció m'han demanat que el tracti. Així doncs, parlarem de Pokémon GO. Malgrat que pels ignorants aquest joc pugui semblar merament infantil, aquesta basura és més seriosa que aquest home amb americana. Per parlar-ne he quedat amb el famós fundador de l'associació anti-Digimon de Cardedeu, Candela el Parguela. Sí, no? Perquè jo vaig enamorar-me del Pokémon GO. És que jo abans vivia una vida que era intensa, no? Jo sortia cada dia i anava a les discos i m'ho passava bé i cada dia m'emportava algú a casa. Però vaig descobrir Pokémon GO i em va enamorar. M'identifico molt amb el Rattatas. Perquè vaig dir surto En Candela està tot el dia pendent del mòbil, ja que en qualsevol moment el poden notificar sobre l'observació d'un Pokémon rar en alguna zona de la ciutat. Què vols? No saps que estic jugant a Pokémon? Sí, mira, és que diuen que s'ha trobat un Doduo per la zona de la mina. Què? Que hi ha un... Ara vaig! Mis papás me dijeron que podía hacer lo que quería. Así que será un Magikarp. Pokémon GO en una paraula. Capsulitis. Abuelito, dime tú, ¿qué sonidos son los que oigo yo? Abuelito, dime tú. Sí, el moviment del 15M ha tornat, però aquesta vegada amb un grup de friquis assentats al mig del parc de la Ciutadella buscant un Snorlax. Així va el país. Sí, no? Sabíeu? Han tret una nova aplicació als Estats Units que consisteix en lligar, no? Però en Pokémon GO. O sigui, si tu et trobes amb algun usuari al Pokémon GO, que vol dir... Oh my lord, he trobat... He de marxar corrents! It's the music that we choose. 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 The music that we choose. The world is spinning too fast. I'm fine that Nike shoes to keep myself tethered. Sé que has vingut a buscar aquest Pokémon. Sóc l'esperit dels jocs viciosos i he vingut a matar-te. Doncs així arribem una vegada més al final del programa. Gràcies per la seva confiança. El descontrol pot portar desgràcies. Fins on arribarà la bogeria dels Pokémons?